Molt bon dia a totes i tots. És un plaer tenir-vos entre nosaltres. Avui una jornada de transició energètica per la indústria a Sant Feliu de Llobregat i esperem que estigueu tan bé com sigui possible en aquests moments tan complicats. I sense més embuts, donarem pas a Lídia Muñoz, l'alcaldessa de Sant Feliu de Llobregat, perquè ens presenti, perquè doni la benvinguda. Endavant, Lídia. Gràcies, Roger. Bé, bon dia a totes i a tots. És un plaer saludar-vos, encara que sigui en aquesta situació, no? En aquest format digital que ja estem acostumades, no? a treballar, que no supleix la presencialitat, però que també ens ajuda a continuar treballant, a continuar comunicant-nos i avançar en les nostres respectives feines i esperem que també aviat puguem reprendre, no?, els canals més tradicionals que són els que ens agraden i ens sentim també molt còmodes. Més enllà de saludar-vos, no?, com a alcaldessa de la ciutat i donar-vos la benvinguda a aquestes jornades, també el que vull fer èmfasi és en la necessitat, no?, d'aquest espai de debat, a la necessitat d'un canvi de model, d'una transició energètica i com des de l'Ajuntament apostem fermament per aquest canvi de model, no? La crisi provocada pel coronavirus, la crisi sanitària en la que estem immerses, se suma a altres crisis que ja portàvem arrossegant, no? I una d'elles és la crisi climàtica. I aquí, doncs, des de les institucions, des de la societat civil i també des del món de l'activitat econòmica hem de fer un esforç, no?, per contribuir en el canvi de model que trenqui, no?, o que contribueixi a la millora del nostre esquema climàtic. Des de l'Ajuntament, en aquesta aposta, doncs, tenim diferents línies de treball, no? I en el pla d'actuació del mandat apareix, no?, l'aposta per un canvi de model, per la transició energètica amb una manera ferma, l'aposta per l'estalvi energètic i per la producció comunitària, no? I és aquí on marcaríem sobretot les línies de treball d'aquesta jornada. Des de l'Ajuntament també ens hem alineat amb els objectius de desenvolupament sostenible, no? On tot el que té a veure amb el combat contra el canvi climàtic, doncs, aquí també té un paper important, no? I nosaltres també ens alineem amb aquests objectius. I moltes de vosaltres sou coneixedors de les accions del Pacte de Ciutat, no? I aquí també és una de les altres línies on les millores en medi ambient, no? També en temes de mobilitat, en altres reptes que tenim conjunts, heu participat, no? Sou partícips i també tot el que té a veure amb energia, doncs, té un paper important. Nosaltres a Sant Feliu tenim diferents, no? En aquest mandat, no només aquest mandat, també tenim, doncs, una llarga trajectòria, no? en matèria energètica, amb estalvis de consums a l'Ajuntament, amb projectes també compartits. Veig a l'Alejandro, la tinc al costat, no? Que vam treballar conjuntament tot el treball conjunt que vam fent amb els projectes de millora de polígons, no? També jo crec que és un bon exemple, no? De com podem treballar conjuntament des de l'administració i amb els veïns que sou vosaltres, no? Els veïns que sou els grans productors de Sant Feliu, no? I en projectes concrets d'aquest mandat, no? Tenim, per exemple, l'aplicació del resultat de les auditories a 25 equipaments amb l'objectiu de reduir, doncs, bueno, de reduir el consum, d'estalvi energètics, de reduir la producció de CO2. També tenim projectes d'autoproducció, no? Insisteixo que aquest és l'espai on emmarquem aquestes jornades. I també hi ha un repte important a nivell metropolità, que és l'operador metropolità d'energia, i aquí també, doncs, volem fer una aposta ferma. I en el sector de la indústria, no? En el sector on avui posem el focus, no? Vosaltres també teniu una llarga trajectòria en les vostres, activitats, no? Una trajectòria on també hi ha iniciatives diferents en consum, en autoconsum, no? I jo crec que és fonamental que posem aquests reptes en comú, no? Aquests reptes que es comparteixin i que el paper vostre important sigui compartit amb el paper important també de la institució. I aquestes estratègies conjuntes, no? Jo crec que les hem de començar a definir
d'aquesta manera, no? Conjuntament, sense que anem per lliure, perquè el que és important és que les accions de la institució tinguin una relació concreta i vagin, anem de la mà, no? Tant de la ciutadania com del sector creador d'activitat econòmica. I el que anem a fer és això, no? Marcar aquestes estratègies, veure com, quina viabilitat poden tenir, no? Perquè a vegades també cal fer aquests resets, no? Per saber cap a on hem d'anar. I sabem que és un objectiu ambiciós, però també sabem que és un objectiu necessari, així que doncs, us agraeixo la vostra participació, us animo a prendre-ho, no? amb moltes ganes, que nosaltres les ganes ja les tenim d'entrada. No? I un últim punt, voldria fer referència també en el marc en el que ens trobem, arrel de la crisi sanitària, no? També potser és dur dir-ho, no? Però també, com totes les crisis, no? També apareixen oportunitats. No? Jo crec que aquestes oportunitats hem de fer aquesta lectura conjunta de quines han de ser, no? De fer front als problemes doncs, que hem d'abordar. I la lectura que ha fet també la Unió Europea i altres institucions supramunicipals també ha estat una aposta ferma, no? per als temes vinculats a la modernització, no? tecnològica, també, i també una aposta ferma pel canvi, no? pel canvi de model a nivell d'energia, no? Una aposta per aquesta transició energètica. Ho dic perquè a nivell institucional hi haurà uns fons importants a nivell europeu, no? I aquí també el fet d'alinear-nos, de trobar companys i companyes de viatge també ajuda, no? A que des de la Unió Europea aquests projectes, no? compartits tinguin una millor valoració a l'hora de presentar-los, a l'hora d'optar a aquests fons. És una oportunitat interessant, o sigui, no ho hem d'obviar, perquè al final, no? tots aquests projectes el que necessiten després és un finançament, no? I aquí jo crec que estem en un moment dolç, potser, a l'hora de poder trobar finançament per projectes d'aquest tipus. I també acabo amb això com una mica d'esperança, no? Que l'objectiu d'aquesta jornada, més enllà de compartir, també és treballar per un calendari concret, que a vegades el que costa és fer aterrar tots aquests projectes, no? Jo crec que estem en un bon moment per fer aterrar i per fer realitat conjuntament aquest repte de la transició energètica. Jo ho deixo aquí, no? Jo crec que sobretot també agrair a totes les persones que han fet possible aquesta jornada, no? que és tot un repte, no? També fer-ho en aquest format, agrair al Roger, que li ha posat doncs, molta passió i moltes ganes al Departament de Medi Ambient per la feina feta i també a Promoció Econòmica i a tota l'àrea en general i a tots i totes vosaltres per participar. Que tingueu molt bona jornada, jo m'estaré una estoneta i us escoltaré una estoneta i després vindrem a la columna. Que vagi molt bé, bona feina i endavant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lídia, per aquesta introducció. Donem pas, doncs, a Loren Rieder, regidora d'Activitat Econòmica. Loren, estàs... Sí, Roger, gràcies. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia a tots i a totes. Jo amb la mateixa línia que la senyora alcaldessa vull agrair primer per una banda aquest projecte, no? Que ens fa més fàcil el tema de poder incidir en un nou model energètic a la nostra ciutat, als nostres polígons i a la resta, no? Perquè també sóc conscient que en aquesta taula tan interessant hi són persones d'altres ajuntaments, de la Diputació, de l'àrea metropolitana, inclús també em sembla que està el Xavier, que és un regidor, Xavier Gómez, que és un regidor de Sant Vicenç dels Horts. No sé si està per aquí, Xavier. No està? Pues en principi es sumarà a la jornada també. I a la representació de les nostres empreses, l'Associació d'Empresaris i Empresaris d'EPLA, que sense elles tampoc tot això no seria possible. I res més, no em vull allargar. Agrair la vostra presència i tinc l'esperança, no, que entre tots i totes amb aquesta voluntat podrem incidir en un model molt millor
i avançarem en aquest camí que és una mica complex, però que amb la voluntat pues, segur que aconseguirem assolir pues, tots els reptes que tenim sobre la taula. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Loren. Bé, doncs, seguint amb la jornada, donem pas a en Joan Soler, president de l'EPLA, quan vulguis, Joan. Endavant. Sí. Hola, bon dia. Gràcies a l'alcaldessa, a la regidora i a tots els companys que avui ens acompanyen, empresaris i els tècnics i regidors de diferents ajuntaments. En aquesta jornada que ha organitzat l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat amb la nostra associació d'empresaris d'EPLA. EPLA és una associació que va néixer a l'any 1996 amb l'objectiu de representar les empreses d'aquests polígons en tots aquells assumptes que afecten aquests espais d'activitat econòmica. I també va néixer amb l'objectiu de ser un interlocutor vàlid i organitzat davant les diferents administracions i molt especialment davant de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat. Amb aquest hem tingut molta col·laboració des del seu inici i hem endegat molts projectes i millores per tots els polígons de la ciutat, amb aspectes com la mobilitat, amb el tema de l'aparcament de Laura Miró, els convenis Bicimpresa, o fins i tot aquell primer projecte a Jasmòpolis, també associat a la mobilitat, en qüestions sobre el manteniment o la millora dels subministraments, tota la lluita que vam tenir amb el tema, per exemple, de la fibra òptica, perquè pogués arribar a totes les empreses del polígon. Hi ha també temes de millora de la prevenció de la salut. Justament demà comencem una acció de la mà de Pimec i a Mutuacat per fer, i en col·laboració amb l'Ajuntament de Sant Feliu, per fer una sèrie d'una actuació de test d'antígens pels treballadors d'aquelles empreses de la ciutat que tinguin interès en sumar-se a aquesta iniciativa. Empreses rellevants i compromeses de la nostra ciutat i una acció que va lligada i alineada també amb els objectius de desenvolupament sostenible. Concretament el 3 referit a la salut i al benestar, el 8 referit al treball decent i creixement econòmic i l'objectiu 17 referit a l'aliança pels objectius. La jornada d'avui és un nou exemple d'aquesta col·laboració. Aquest cop adreçat a les solucions i els avantatges que pot aportar una comunitat energètica industrial. Aquesta nova manera de generar, utilitzar i gestionar l'energia a nivell local a través de diferents agents, en aquest cas l'administració local i les pimes. I amb l'objectiu de contribuir a la creació d'un sistema energètic descentralitzat, just, eficient i col·laboratiu. I alineat també amb els objectius de desenvolupament sostenible. Crec que aquesta és una qüestió que a les empreses ens preocupa i ens interessa. Tant l'estratègia de subministrament energètic com els seus costos associats i les externalitats que aquesta genera i que a la vegada pot ajudar-nos a millorar els nostres polígons de Sant Feliu de Llobregat com a marca de qualitat, així com fer visible el nostre compromís amb els desafiaments del canvi climàtic i la qualitat de l'aire. Bé, gràcies a tots. I Roger, si et sembla, donem pas a la següent part, o diguem, a la part de les intervencions. Daniel, moltíssimes gràcies, Joan.